Benvinguts a la demostració de RegWeb 3. RegWeb 3 és l'eina que permet fer els registres d'entrada i sortida de documents del Govern de les Illes Balears. Aquesta eina s'utilitza principalment en les oficines d'assistència en matèria de registre. Per accedir a RegWeb 3 ho hem de fer amb l'enllaç https://intranet.caim.es/regweb3 a través d'un navegador web. Recomanem que sigui el navegador Firefox. Aquesta és la pantalla principal que trobarem. A la part superior dreta trobam la informació del nostre usuari. Aquí podrem triar l'idioma en què volem la interfície, podrem consultar les comunicacions que han rebut o podrem també visualitzar les dades del nostre usuari, el tipus d'usuari, nom, llinatges, e-mail o idioma. També podrem consultar les oficines a les quals tenim accés. Si som un treballador que du la gestió de més d'una oficina d'assistència en matèria de registre, ens apareixerà una llista d'oficines de la qual en podrem triar una. L'oficina en què ens trobam se ens mostra aquí, en aquest apartat d'aquí. En aquest cas, estem a l'oficina principal de la Conselleria de Medi Ambient i Territori. En aquesta pantalla principal se reflecteix tota l'activitat que hi ha hagut en aquesta oficina de registre. Podem veure oficis d'entrada interns, oficis d'entrada CIR, oficis de sortida externs i oficis d'entrada externs, entre d'altres. En aquesta part superior trobam un menú amb diferents opcions. Una opció per gestionar les entrades de l'oficina de registre, una altra opció per gestionar les sortides, una tercera opció per la gestió d'oficis de remissió i una altra per la gestió de registres que veguin per CIR, que és el sistema d'interconnexió de registres. Més endavant explicarem aquests dos conceptes, el concepte d'ofici de remissió i de registre que ve per CIR. I per acabar hi ha aquesta opció d'administració que ens permet crear diferents plantilles a l'hora de crear un nou registre d'entrada, consultar estadístiques i informes de l'activitat d'aquesta oficina de registre o també consultar el manual d'operador. L'opció d'entrades permet crear noves entrades de registre, que a partir d'ara anomenarem assentaments registrals. Se podria crear, si volguéssim, un assentament registral utilitzant una plantilla, definida com hem vist abans a l'apartat d'administració. En aquest cas crearem un assentament registral sense cap plantilla i accedirem en aquest formulari que ens permetrà donar d'alta aquest assentament registral. D'aquest formulari ens centrarem en dos camps, un serà el llibre de registre i l'altre l'òrgan destinatari. El llibre de registre ens diu en quin llibre quedarà gravat l'assentament registral. Hi ha un llibre de registre per cada conselleria. I després l'òrgan destinatari és l'òrgan a qui farem arribar l'assentament registral que crearem. Podem fer arribar aquest assentament registral de tres maneres diferents, depenent de quin serà aquest òrgan destinatari. Una manera seria a través de l'eina de distribució del govern, una altra a través del sistema d'interconnexió de registres CIR i la darrera seria mitjançant la creació d'oficis de remissió, interns o externs. Si l'òrgan està associat en aquesta oficina d'assistència en matèria de registre, ens apareixerà en la llista d'aquest desplegable. El triarem i en aquest cas li farem arribar l'assentament registral a través de l'eina de distribució del govern. Si l'òrgan no està associat en aquesta oficina, no ens apareixeria en aquest desplegable i per tant l'hauríem de cercar des d'aquest botó. Ens apareixerà un cercador que ens permetrà cercar per nom, per nivell d'administració o per comunitat autònoma a la qual pertany. En aquest cas, si en l'òrgan que cercam conté la paraula salut, pitjam el botó de cercar i ens retorna aquesta llista d'òrgans. Aquesta llista d'òrgans ens la proveeix el sistema DIRTRAS-CAIP
que és el directori comú d'unitats orgàniques. En aquest cas, si triàssim un d'aquests òrgans, com que forma part de la comunitat autònoma de les Illes Balears, faríem arribar a aquest assentament registral a través d'un ofici de remissió intern. Si l'òrgan formés part d'una altra comunitat autònoma, hauríem de venir en aquest desplegable i triar la comunitat que ens interessés. Per exemple, en aquest cas, la comunitat d'Aragó, posaríem Salut i pitjaríem el botó de cercar. Per tant, aquests òrgans serien el resultat d'aquesta cerca i ara ens hauríem de fixar si aquests òrgans estan associats a una oficina de registre que està connectada al sistema CIR. Per això hem de fixar-nos en aquesta columna d'aquí que ens indica això. Si aquesta oficina no està connectada al sistema CIR, faríem arribar a l'assentament registral a través d'un ofici de remissió extern. En canvi, si l'oficina hi està connectada, faríem arribar a l'assentament registral a través del mateix sistema CIR. Una vegada hem explicat les maneres de fer arribar un assentament registral, tornem a l'inici i ara podem entendre de millor manera aquestes dues opcions, que aquesta és l'opció que ens permet una gestió de tots els oficis de remissió d'entrada i sortida, tant interns com externs, i també tots aquells registres que ens venen a través de CIR i que nosaltres enviem a través d'aquest sistema CIR. I fins aquí aquesta demostració, esperant que us hagi agradat i que hagi estat de la vostra utilitat. Adeu, fins una altra.